L'associació APSA de Valls de Saló ha hagut d'abandonar aquest local del polígon de l'Aió. Hi havien estat des de fa 13 anys. El local és propietat de la cooperativa de consum Sant Crispín. La cooperativa Sant Crispín tenia contracte amb aquesta associació des de l'any 2010. APSA és una associació formada per 120 socis i s'imparteixen diverses modalitats de dansa. Un expert en obres de la cooperativa va constatar deficiències al local i que s'havia de fer una reforma. Feia falta, per exemple, posar tallafocs a les parets mitgeres. En el moment de demanar permís per la reforma, des del consistori els van dir que l'activitat que s'hi du a terme no estava permesa segons el pla general de la ciutat. En el polígono, los estatutos no permiten que haya este tipo de actividades. Entonces ahora, pues para hacer la reforma o los arreglos que se tienen que hacer, pues para pedir la licencia al ayuntamiento se tiene que dar una actividad. Entonces al dar la actividad, bueno, pues ya dijeron que desde luego como baile de salón aquí no podía estar porque los estatutos que marcan el polígono, pues que no pueden estar. La cooperativa tenia màxima voluntat que poguessin seguir al seu local. Sempre diuen han volgut donar suport a les iniciatives culturals. L'associació de Valls de Saló, per la seva banda, ha fet el possible per trobar un altre local a l'Aió, però finalment s'està traslladant al poble d'Es Mercadal.